una persona que se l'han comptabilitzat 800 i pico miracles, més que ningú altre sant, això és un número 1. Després de Jesucrist i de la Mare de Déu, com qui diu, el sant que té més miracles reconeguts en el procés de canonització sembla que és Sant Vicent Ferrer. Gràcies a aquesta fama de gran predicador, que s'expressava en valencià, s'ha aconseguit que la seva memòria quedara molt present en l'actualitat. Això no és normal. És impressionant la quantitat de llocs on és patró, on té ermites, imatges, altars, imatges als carrers, festes, de punta a punta del país, i més, i a Catalunya i a Mallorca, però moltíssim. Però en el conjunt del País Valencià això és inacabable. Contra un personatge, potser que en orígens predicava la mort i l'infern i el perill i el pecat, els valencians han sabut generar un imaginari que parla de l'amor i de la festa i de la il·lusió i de l'alegria. El miracle que heu fet ara mateix és digne d'admiració i nostre entusiasme augmenta. Eixe entusiasme, per Déu. Les milagres són representats sempre per xiquets, entre els 4 i els 14 anys. Pues surt sempre una parella, un home i una dona, sempre està alguna figura graciosa per a donar una vis còmica al milagre, a la representació. Què fes? Falta que aprenguen la lliçó. El miracle de Morella, això és el rècord mundial dels miracles, no? Sant Vicent, que és capaç, de partir d'un xiquet que han esquarterat, han cuit, està estofat i tallat en trossos, pam, pam, reconstruir la criatura i fer-la tornar a la vida tota sencera i amb la llum de la vida als ulls. Si això no és el rècord mundial dels miracles, que vingui el pare Vicent i ho explica, no? O el miracle del Mocadoret, que dona nom a la famosa plaça de València, en què resulta que el pare Vicent es posa a predicar i diu vosaltres que esteu així tan còmodament, mirant-vos l'espectacle, què? Com si tal cosa. I mentrestant, gent com vosaltres morint de fam, i vosaltres hipòcrites, poc solidaris, ahí esteu, tan tranquil·lament. Ara sabreu. Va treure un mocador, havia d'haver-ho patentat perquè això és l'Aladín, no? I l'estona voladora perquè sol d'aquell mocador i aquell mocador prodigiosament comença a sostenir-se en l'aire i tot el món en silenci, en seguici, anava seguint-lo, fins que aquell mocador cau on estava vivint una persona desvalguda que efectivament no tenia per a menjar i que va salvar la pell i la vida gràcies a aquell prodigi del miracle del mocadoret. Sant Vicent Ferrer, en l'any 1410, va vindre a Llíria perquè estava escassa d'aigua, no n'hi havia aigua ni per a beure. Vingueren en rogativa fins al manantial, que estava sec, i baix una olivera es començà a predicar i a demanar-li al Nostre Senyor l'aigua. L'aigua d'esta font creixerà i menguarà, però per a beure mai ne faltarà. I des del dia 30 d'agost del 1410 fins avui, l'aigua no ha faltat. Vicent Ferrer visita Teulada perquè la germana vivia ací. Aleshores la germana diu, mira Vicent, vaig a preparar-te un arròs amb pèsols. La bona qüestió és que no tenia suficients pèsols, i diu, bé, no passa res. Ix fora murs i cull allí una sèrie de pèsols. Prepara l'arròs i una vegada que el tenia, quan Vicent tasta l'arròs, diu, aquest arròs fa gust de robat. Diu, què ha passat així? Costança? Diu, mira Vicent, és que no tenia prou pèsols i he anat ahir al bancal i n'he collit. Diu, però el seu amo me'ls dona. Diu, això és robar, això no està ben fet. Tu li havies d'haver dit que et donen els pèsols. Per tant, pèsols a la pèsolera. Els pèsols ixen del plat, es posen dins de les vaines i les vaines, zap, se'n van volant i es posen a la pèsolera. Prodigis com eixe, pocs sants en fan. Mireu, crec que el miracle més important, el més prodigiós als meus ulls de la figura del pare Vicent és precisament nosaltres, els valencians, no? El fet que un poble, 600 anys després de la mort d'una personalitat, la recorde tan viva en l'imaginari popular i siga capaç d'imaginar-la d'una manera tan afable, entranyable, domèstica i emotiva com ho fa el poble valencià. Si m'hauria quedat alguna cosa,
amb el magnetisme que devia de tenir. A hores d'ara costaria molt trobar amb un individu que poguera connectar tant amb tots els estaments de la societat actual, no? Sant Vicent al cap i a la fi havia de ser un frare bastant dur amb totes les propostes democràtiques que les nostres societats actuals demanen. Per tant, Sant Vicent com a un record del passat, com a un senyor que va utilitzar la llengua, doncs sí, Sant Vicent Ferrer és un intel·lectual més del nostre passat. Així a València, de Vicent Ferrer recordem només els miracles. Curiosament, el seu missatge, és a dir, les seues obres, o en concret els sermons, pràcticament no han estat estudiats. En el cas de València, els sermons valencians no es publiquen fins al segle XX, la qual cosa és forta, La qual cosa és per a fer-se-ho mirar. La culpa no la té Sant Vicent, la tenim nosaltres. I les nostres institucions de tot tipus, i els nostres polítics i els nostres governants durant segles. Nos han ensenyat qui era Don Pelayo, i Campeador, i Felipe II, i la Catòlica, i Cervantes, i Quevedo, però els nostres no. I Sant Vicent Ferrer és un personatge en la història d'Europa extremadament important, molt important. I jo no ho sé, però si els americans, o els francesos, o els alemanys, o els anglesos, pogueren comprar això a cop de visa, conforme els francesos van comprar la Dama d'Elx o conforme els anglesos tenen el retaule del centenar de la ploma, no tindríem el pare Vicent. I afortunadament això no es pot ni comprar ni vendre perquè és intangible i viu en l'esperit compartit de tots els ciutadans valencians. I, en fi, no solament valencians, també de Catalunya o de Mallorca o del Piemont o de la Bretanya o de França o fins i tot de Castella i de Portugal o de tants altres llocs on se'n conserva memòria. Jo ho trobo que la civilitat és civilitat en la mesura que té memòria i, si vols, esperances. Però la memòria del passat viva entre la gent del poble, no ho sé, això no té preu, per a la resta, Mastercard.